Aquest partit és un partit nou, però que prové del que vam crear fa 5 anys per presentar-nos a les del 2007. Sorgeix d'allà, la idea surt del 2006. Una colla d'amics vam decidir que hi havia alguna cosa més que fer, que no pas discutir o parlar o enrabiar-te o deixar-te d'enrabiar o dir mira que bé ho han fet o mira que lletjos que són, sinó que vam dir, bueno, doncs escolta'm, provem-ho nosaltres, fem-ho nosaltres, amb els mitjans que teníem, clar, evidentment. Va ser una idea personal. De fet, la meva idea fa 5 anys era crear agrupació de lectors, en la qual no tenies de definir-te com a partit polític, però això, com sabeu, és molt complicat. Però aquesta vegada, recalco, tenim ja un equip de gent, creiem és potent, creiem que hem muntat un equip maco i creiem que, bueno, que sí que és cert que tot ve d'un projecte personal, però aquestes coses, a un projecte personal no n'hi ha prou. Has de tenir gent que et recolzi i aquest és el cas. Nosaltres ens definim com a partit municipalista i demòcrata. Nosaltres, el denominador comú de tots els integrants de la candidatura és Vilanova i la Geltrú. Hi ha gent que és independentista, hi ha gent que no ho és, hi ha gent que tira cap a una banda, hi ha gent que tira cap a una altra. D'extremistes no n'hi ha ni un. Amb els temes d'independència, per exemple, ens definim completament a favor d'un referèndum vinculant per la independència. Ho deixem aquí. Amb els temes socials ens definim sempre més a prop del més feble, també ho deixem aquí. El més feble vol dir els nens, la gent gran, els aturats, els immigrants. Amb els temes d'immigració no és que ens definim d'una forma, sinó que diem Catalunya que sempre ha estat un país d'acollida. Ara no pot deixar de ser-ho. Això sí, les administracions, totes, i la més propera quina és l'Ajuntament, ha de posar les eines necessàries perquè tots aquests emigrants s'integrin d'una forma adequada. I adequada vol dir amb tots els drets i també tots els deures que té la gent d'aquí. La primera prioritat, o sigui, la primera moció que nosaltres presentaríem a l'Ajuntament és la d'eliminació de tots els càrrecs de confiança, tots. Això ens estalviem uns 250.000 euros l'any, crec. Tindria de revisar la xifra, però crec que sí. La segona, rebaixar el sou de tots els regidors, ja siguin de l'equip de govern com que no. Rebaixar-lo d'una forma, tampoc et diré considerable, però sí per donar una certa imatge, del voltant d'un 10%. L'estalvi també seria considerable. I la tercera és la de, si no suprimir, eliminar a la mínima expressió els diners que es reparteixen al cap de 3 dies d'haver-se format el consistori. I estem parlant de bastants diners. Amb aquests diners que ja ens estalviem, la tercera proposta amb els nostres compromisos seria precisament encaminada al més feble, que és les criatures, els nens. Presentaríem una moció on l'Ajuntament pagués, o sigui, fossin gratuïts els llibres de tots els nens que van de 3 a 6 anys, o sigui, del segon segle de cicle infantil. I encara sobrarien diners en tot el que ens hem estalviat abans. Sí, no ens tanquem, clar que sí, és possible, d'això es tracta. Aquest és una altra paraula que no ens agrada, però aquest és el joc, per suposat que sí. Ens ho vam guanyar a pols perquè, clar, érem novells, vam fer les coses el pitjor que vam saber, repeteixo, el pitjor que vam saber, i a més amb ajuda externa. Amb ajuda externa hi ha alguna cosa que potser la gent no sap. Les paperetes que es fan servir per fer la bustiada, que se'n imprimeixen 70.000, ens les van imprimir malament i no vam poder fer la bustiada. Llavors sí que ens van fer el favor de tornar-les a imprimir bé, sense curar-les, això sí, però ja no ens va donar temps d'enviar-les. Llavors aquesta va ser una ajuda externa bastant important. Aquesta vegada poden passar el que va passar a 4 anys i moltes coses més, però les sensacions, i això potser no ho he dit abans, però jo personalment soc una persona que em moc molt per sensacions, són molt bones. Són, fabuloses. És una visió, i és probable que tinguis raó, perquè evidentment els vots que puguem tenir, els pocs o molts que puguem tenir, d'algun lloc han de sortir. Nosaltres som conscients, i el que, el nostre, entre cometes, mercat, era l'elevada abstenció que va haver aquí a Vilanova. En 2007 va haver quasi un 50% d'abstenció, i precisament no estaven a la platja la gent que es van abstenir. És gent que estava completament decebuda, completament aïllada, completament
que se sentien lluny de l'Ajuntament i dels partits que es presentaven. Aquesta és la nostra opinió. Nosaltres realment anem a intentar captar aquests vots. Mira, és que jo soc molt sincer, vull dir, és que no sé per què es presenta. Una persona que ha estat visquent de la política tota la vida i que ara vingui a dir que, i a més textual, i ho escrigui, que la política no ha de ser un modus vivendi per una minoria, és que, permeteu-me que, bueno, jo me n'enric. I no, ho sento, però és així, és el que penso, és que no, és el que penso. El nostre objectiu és un regidor, amb això ens hem aviat ho dit tot. Anava a dir sincerament, però és que jo sempre ho soc. T'ho diré, i a més ho diré en castellà, una merienda de negros. Sincerament, tal com nosaltres ho veiem, aquí hi haurà possiblement un empat tècnic, possiblement. És possible que Convergència, que ara va molt embalada, sí que és possible que tregui més vots i per suposat potser més regidors que PSC, però tampoc mai se sap si després puguin sumar PSC amb els que ara estan formant el tripartit. No m'agrada ser adivino o jugar a la boleta de cristall, però és possible que Esquerra Republicana perdi la representació que té, és possible que la CUP la dobli, i Iniciativa podria mantenir-la i el PP podria mantenir-la. O sigui, amb aquest aparador ho tenim una mica fotut. Llavors, han hagut moviments, tothom sap quins són els moviments que han hagut, els pactes que Convergència ha fet preelectorals amb la gent que va... Sí, amb reagrupament, per dir-ho d'una forma, per intentar agafar els 417 vots de les últimes eleccions al Parlament. Ho veiem fotut, ho veiem complicat. Serà complicat. Fàcilment, cuidado, no fàcilment, costarà.